Una casa al carrer de l'Aigua, al centre d'Inca, ha servit per presentar el programa d'activitats de la Setmana Gran del Dijou Bo. Però un primer Dijou Bo, on en volem enviar un missatge a tots els inqueris i serinqueres i sobretot a la resta de Mallorca, mallorquins i mallorquines que vendran, que seran molts de mils els que vendran aquests dies a la nostra ciutat. I és destacar l'hospitalitat de la ciutat d'Inca, l'hospitalitat de tots els ciutadans, ciutadans i ciutadanes i sobretot aquest eh, missatge d'obrir les portes de les nostres cases de pit en ample perquè, eh, perquè tots els que vinguin a visitar-nos potser se sentin eh, com un més de nosaltres. L'objectiu principal d'aquestes festes és omplir el carrer i les places de gent. És una satisfacció eh, poder presentar-lo, a més, aquí a una casa particular, perquè, ja, com, com ja sabeu, una de les nostres corolles és l'hospitalitat, eh, evidentment des dijous bo, i que tots els inqués surtin al carrer perquè Inca tingui molt de visitants, especialment eh, aquest dijou bo. Jo crec que amb aquest programa que hem, que hem preparat i avui presentam, eh, ho aconseguirem. Els actes començaran el divendres 13 de novembre amb una activitat infantil i amb el pregó del dijou bo. El cap de setmana començarà amb algunes novetats, com seran el Festival de Vermut i el Correfoc Nocturn Infern. Una novetat també que, que hem decidit en guanyes, fer el, primer Infern 2015, que és una trobada de, de colles, de dimonis i batucades on guany el dijous bo, tindrà quasi 8 quilòmetres d'exposició amb més de 600 paradetes i tot amb el mercat pagès com a eix central. Aquest dia s'habilitaran zones d'aparcament a la ronda de mitjorn i carrer Jaume II per tal de donar resposta als milers de visitants que s'acostaran fins a Inca.